Toquem el tema internacional, com no amb la grip porcina un altre cop, perquè Rússia ha anunciat que en breu aixecarà el veto a la carn de porc espanyola, segons ha anunciat Carlos Escribano, director general de Recursos Agrícoles i Ramaders Espanyols. El problema ara és que just quan Rússia anuncia que acceptarà la carn de porc espanyola, un responsable de l'Organització Mundial de la Salut no n'ha recomanat el seu consum. Aquí hem de fer cas perquè les coses s'estan contradient cada cop més entre uns i altres. Sol passar amb aquestes epidèmies noves i de desconeixement dels virus, encara que siguin com aquesta grip, que tampoc sembla que afecti molt greument, però en tot cas sí que té un impacte directe sobre la vida de les persones pobres, perquè si no hi ha possibilitat d'accés a les medicines, per lleu que sigui la malaltia, s'està demostrant que estan morint, i això passa a l'Àfrica amb una descomposició. El fet de no tenir accés a un suero provoca, en tot cas és un tema de classe, és un tema de pobresa extrema. Jo crec que l'OMS aquí està donant missatges contradictoris, està parlant de pandèmies, per una altra banda està parlant de que és una malaltia greu, per una altra banda que és una malaltia lleu, primer diu que no afecta el consum de carn, després sí. Jo crec que com a la responsabilitat internacional que té l'OMS és precisament no filtrar notícies contradictòries, i en tot cas un responsable diu una cosa i l'altre diu una altra. Jo crec que caldria que l'OMS posés ordre en aquest sentit. Per una altra banda, en la prohibició que havia fet Rússia del consum de carn que provenia de l'estat espanyol, i en tot cas l'exportació, s'ha aixecat parcialment, és a dir, en tot cas sí que afecta d'alguna manera el que és el consum, perquè es diu només aquelles províncies de l'estat espanyol on no s'han detectat persones infectades podran exportar carn a Rússia, i això vol dir que evidentment es va tancant la carn catalana, o la carn de Catalunya evidentment no tindrà accés perquè s'han detectat 47 casos. Semblava que la ministra Espinosa recollia que demostraran que a més aquestes persones infectades no tenien relació amb la carn en qüestió o inclús amb la manipulació d'aliments. En tot cas, entenc que és una negociació entre els dos estats a aquest nivell, però que tampoc és un aixecament del veto que de cop l'aixequen, sinó que és parcial, i en tot cas sí que té a veure amb on s'està desenvolupant aquesta grip. En tot cas, per altra banda, també és veritat que l'OMS diu és veritat que l'any que ve és possible que 3/4 parts de la població estiguin infectades. Estem parlant d'una grip en la qual estan havent-hi resultats diversos, i jo crec que la tenen poc investigada i que en tot cas estan veient quins són els seus efectes, però en tot cas jo crec que el que cal és un missatge contundent. També entenc que és excessivament mediàtic, si més no a Europa, pels efectes que està tenint. Que estem parlant de Catalunya 47 persones i sembla com si fos una malaltia que s'està extenent en els 100 milions d'habitants. Estem parlant, evidentment, d'una malaltia en un estat molt iniciàtic, però que a més afecta a un col·lectiu de persones molt, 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 molt petit. Que en tot cas, evidentment, no vol dir que l'haguem d'oblidar, però que tampoc hem de fer d'això un boom mediàtic. No, perquè inclús jo he parlat amb companys de Mèxic, de Guadalajara justament, i m'han dit que, per exemple, allà a Guadalajara, ciutat, a ells no els hi ha arribat ni informació, ja estan al costat del DF. M'han dit que principalment es centren al DF. És això, hi ha un focus i ho estan escampant directament per tot el món, estan fent una deslocalització. Jo crec que té molt a veure també amb la excessiva densitat de població que tenen al DF, els mitjans d'accés a l'aigua, a mesures d'higiene, com estan vivint aquesta gent. És a dir, hi ha molts barris que són de nova construcció, és allò, arriba un, veu un lloc on pot construir i agafa els totxos i construeix la seva casa. Allò no és de ningú, és d'ell perquè s'hi ha plantat. Llavors, allà no tenen accés a l'aigua corrent, no passen a recollir les escombraries, etc. Jo crec que té més a veure amb això, amb les condicions de vida i amb la qualitat de vida de les persones, que no pas amb la dimensió, o amb el consum. Llavors el que estem parlant de nou és de pobresa, i estem parlant d'una malaltia que afecta directament a una classe social. En tot cas, aquí la gent que s'ha infectat possiblement és
turista, no? Però vaja, que en tot cas té remei perquè té accés a tots els medicaments i a la cura, no? En tot cas, el que preocupa és precisament tots aquests països on es pot estendre la grip nova, on no tenen accés a la solució, no? Doncs, i on, malgrat tinguin accés, doncs les mesures d'higiene, diguem, social no són les adequades, doncs perquè hi ha acumulació, no hi ha accés a l'aigua corrent, etc. Doncs el que és evident és que el que hem d'actuar és també sobre això, perquè no afecta exclusivament a la grip nova, afecta moltes coses, és el que deia. A l'Àfrica s'estan morint més nens i nenes, diguem, petits, nadons, d'una diarrea que no pas de la sida, no? Llavors això no s'està donant importància, o la malària, no? La malària, que ja tenen la vacuna, doncs hi ha una vacuna barata, doncs aquí hi ha un veto dels grans laboratoris que han fet, evidentment, que estan fent negoci d'aquestes vacunes. Doncs aquesta vacuna que és, diem, genèrica, doncs s'està fent veto i en canvi salvaria moltes vides. Doncs d'això no se n'està parlant, ni de les diarrees ni d'aquesta vacuna, no? I en canvi està morint milions de persones pel simple fet de no tenir accés a un suero, per exemple, no? Com seria el cas de la diarrea. Llavors, clar, estem parlant de situacions de pobresa extrema, de desigualtat, d'una qüestió, diem, de divisió desigual de la riquesa al món, i per tant estem parlant de corresponsabilitat també dels dits estats del primer món, no? Que ens afecta directament aquest tipus de malalties, però nosaltres tenim accés a la solució, però possiblement també aquesta és una malaltia, diem, lleu d'alguna manera per nosaltres, però també podia ser greu, com ha sigut en altres casos. Llavors, jo crec que hem de trobar una solució global i hem d'anar també a les causes de la mort, que en la majoria de casos en aquesta malaltia és de la pobresa. I inclús, jo diria, en la qualitat de vida de les persones, per exemple, en el tema de la sida, als països del sud, és un tema també d'accés als retrovirals, per posar una malaltia que aquí ens està afectant i que és greu. Doncs el que hem de fer és solucions globals a problemes globals, i no deixar amb aquesta parcialitat territorial de països rics o d'estats rics, doncs deixar de banda els pobres, que realment després són els que acaben traspassant i el que acaba creant precisament aquest rebuig social, doncs, per exemple a Califòrnia cap als mexicans, no? Doncs jo crec que hem d'aplicar també normes de justícia en l'organització global, no? Bé, tenim poc temps.